Aquí ara tenim gent de color, tenim romanesos, tenim molts. Però si ells pacten, no m'han de treure a mi de fora. Jo estic d'acord en fer un mestissatge amb ells, però jo he de tenir els mateixos drets que ells tenen per aquest mestissatge. Aquí, que no s'entén així, Miquel. El gran problema que tenim, i supos que també passarà a Euskadi i passarà a Galícia, és que quan ells volen fer el seu mestissatge, mos treuen de fora nosaltres. Això, sobretot, que ha passat bastant temps enrere en els andalusos. Jo no tenc res contra Andalusia, a més m'encanta la música andalusa ben feta. Però no la m'han de ficar dins la boca, dins l'orella, dins el nas, i jo he de poder discutir amb ells quin tipus de música faran tots dos plegats. El problema és que si no es quiten l'idioma, m'ho anem a la merda. I perdem l'identitat, i perdem la raó de ser. I és el gran repte que tenen els castellans. Quan dic castellans, voldria deixar clar que no és tota Castella. Perquè quan érem a Astúries i van sonar el Fandango d'en Boccherini, jo vaig dir que era un senyor que la seva gran desgràcia va ser viure i fer feina per Borbons. I la seva gran desgràcia va ser viure a Madrid. Cago un d'ell, un madrileño que hi havia allà que estava d'educació, me va esperar a peu d'escenari per vestir-me. Usted que s'ha creído que en Madrid todos somos... Senyor, jo, perquè vostè va ser quan va venir lo de la perifèria. Dic, no m'ho faig viure a la perifèria, jo no me queix. Dic, aquesta idea que ells tenen de que puguin dominar tot i de que se carreguin les altres formes d'expressió, penso que ha quedat molt clar i que no és un problema que tenim els mallorquins, que és un problema que tenim entre tots.